Benvinguts a l'Institut Cristòfol Despuig. Acompanyeu-nos. Com fem l'ESO al Despuig? A Tecnologia fem pràctiques al taller. L'AMPA col·labora amb l'Institut en nombroses iniciatives. A la cafeteria podem dinar, tenim bon servei i un menú equilibrat. Anem a fer una volta per les aules. I al centre també tenim taquilles per guardar les nostres coses. A més, tenim un espai reservat per deixar les nostres bicicletes. Al laboratori ens ensenyen a ser científics de debò. La biblioteca és un espai multifuncions on llegim, trobem llibres, fem recomanacions i audiollibres, es fan préstecs i més. També podem venir durant les tardes. A Educació Física fem diferents activitats. Fem sortides, saltem, correm, xalem i sobretot aprenem valors.
pati arriba el nostre moment, on xerrem, juguem i també desconnectem. Sortim de l'aula per aprendre de l'entorn més proper, disfrutant de la natura i descobrint la ciutat. T'esperem al Despuig!